Què és el que fa que un ratolí sigui realment especial? És la seva precisió, el seu disseny o potser la seva relació qualitat-preu? Avui, presento el meu top 5 de ratolins d'ordinador que ofereixen la millor relació qualitat-preu. Des de models bàsics fins a ratolins de joc de gamma alta, anirem descobrint quins són els millors entre els millors. El Logitech G203 és un ratolí que ha capturat l'atenció de molts jugadors i usuaris generals, amb un preu de 19,99 € i una valoració de 4,6 sobre 5, basada en uns 11.096 comptes de clients. Aquest model ofereix una experiència de joc excepcional. Una de les ressenyes destaca la seva compatibilitat amb Linux i la seva facilitat d'ús, mentre que una altra ressenya elogia la seva precisió i comoditat. El Logitech G203 és, sense dubte, una opció a considerar per a qualsevol que busqui un ratolí de joc d'alta qualitat sense gastar una fortuna. Toca el lloc 4, un dels que més sorprèn del top. El número 4 d'avui té un preu de 11,99 € i una valoració de 4,3 sobre 5, basada en uns 29.857 comptes de clients. Aquest model ofereix una relació qualitat-preu molt competitiva, fent-lo una opció molt atractiva per a qualsevol que busqui un ratolí bàsic per a ús diari. Una de les ressenyes destaca la seva qualitat i el seu preu, mentre que una altra ressenya elogia la seva facilitat d'ús. El número 3 d'avui té un preu de 11,99 € i una valoració de 4,5 sobre 5, basada en uns 23.244 comptes de clients. Aquest model ofereix una relació qualitat-preu excepcional, fent-lo una opció molt atractiva per a qualsevol que busqui un ratolí bàsic per a ús diari. El seu disseny senzill, però funcional, el fa adequat per a treballar o navegar per internet sense cap problema. El número 2 d'avui té un preu de només 14,99 € i una valoració de 4,6 sobre 5, basada en unes 27.006 comptes de clients. Aquest model és realment silenciós, com ho demostra una de les ressenyes que diu: "Super silenciós, compré aquest ratolí net amb un cert escepticisme, però ha superat totes les meves expectatives." Un altre client afirma que compleix perfectament. No és el millor, però pel preu és molt bo. El número 2 és, sense dubte, una opció a considerar per a qualsevol que busqui un ratolí fiable sense gastar una fortuna. Toca el lloc 1, un dels que més sorprèn del top. El Logitech G502 és un ratolí de joc d'alta gamma que ofereix una experiència de joc excepcional. Amb una precisió de 25.600 pi i 11 botons programables, aquest model és ideal per a jugadors seriosos. Una de les ressenyes destaca la seva precisió i comoditat, mentre que una altra ressenya elogia la seva facilitat d'ús i la seva relació qualitat-preu. El Logitech G502 és, sense dubte, el millor ratolí d'avui i una opció a considerar per a qualsevol que busqui la millor experiència de joc possible. I així és com acaba el nostre top 5 de ratolins d'ordinador amb la millor relació qualitat-preu. Espero que aquest vídeo t'hagi ajudat a trobar el ratolí perfecte per a les teves necessitats. No oblidis de donar-li un m'agrada i de subscriure't al canal per a més continguts com aquest. Fins a la propera. Toca el lloc 5, un dels que més sorprèn del top.